torno a estar aquí amb un altre capítol de confinament i avui estic molt contenta perquè fa uns dies vaig passar un petit baixón. No sé si relacionar-ho amb, no sé, un cop de realitat, alguna així, perquè realment fins ara ho havia portat molt bé, però suposo que el fet de que t'arribin notícies de gent propera que està passant-ho malament i amb símptomes, doncs et fa una mica realment ser més conscient, no?, de tot el que està passant. Però no vull preocupar-vos per res, perquè realment hem d'estar intentant almenys estar positius en tot aquest temps que estarem de confinament i jo seguiré fent el que us vaig dir, que és fent vídeos, intentant entretenir-vos. Sí que m'agradaria fer algun concert, però serà complicat sense gent, perquè és molt més difícil per mi, que no toco cap instrument, cantar-vos alguna cosa. Sí que fer a capella es podria fer, o música, però és bastant diferent. I així que he decidit parlar de les temàtiques que us vaig proposar a les històries d'Instagram. De fet, he pensat en fusionar les dues temàtiques, que era mascotes versus música i el meu àlbum Quilòmetre 12, així que parlaré dels dos temes. El primer tema serà el de les mascotes, perquè em fa especial il·lusió explicar-vos algunes anècdotes que ara són anècdotes però que en el seu moment em van fer emprenyar força, perquè, clar, no sé vosaltres si heu experimentat això, però estic segura de que alguna cosa semblant sí que heu hagut de viure, perquè són vivències que tant músics com persones que treballen des de casa estan contínuament en contacte amb les seves mascotes. I clar, moltes vegades no pots predir el que faran. Així que jo vaig experimentar de la meva gata, la petita, la taronjada, que és la més gran, per cert, de les dues, l'altra és l'Speedy, la blanca i negra, crec que ja les coneixeu força per les fotos que he penjat moltes vegades i vídeos a Instagram, però el cas és que la petita, doncs, quan tenia 2 mesos i mig que l'havia adoptat, no sé per quin motiu, suposo que d'escoltar la meva música i de veure com vibraven els monitors, va decidir fer una queixalada al monitor. De tal manera que jo la vaig veure in situ, fent-ho, i la vaig intentar apartar, però quan l'estava intentant allunyar del monitor, ella estava agafada amb les dents al monitor. Així que vaig tremolar per si s'enduia un bon tros. I té un petit forat que si us fixeu a la foto que vaig penjar, que per això ho vaig fer, i l'amplieu una miqueta, la que vaig penjar en el meu feed d'Instagram, si l'amplieu una miqueta, en el monitor dret de la foto veureu el forat del que us parlo. Això era ric, però en el seu moment, bé, no em va fer tanta gràcia. Una altra de les coses que crec que tots DJs, productors, compositors, tots els que esteu a casa i teniu aparells electrònics, n'estic quasi al 100% segura de que teniu queixalades als vostres cables. El meu cable de l'alimentació de la meva tablet, la que m'enduc sempre als concerts, el meu cable va acabar una mica destrossat. Per sort no estava endollat a la corrent quan el va mossegar, perquè vés a saber si s'hagués pogut electrocutar, però vaig haver-me de comprar un altre perquè me'l va deixar destrossat. Això és una de les altres entremaliadures de la meva simpàtica gata, la petita. Com aquesta, n'hi ha unes quantes, però sí que n'hi ha de bones també, que són la companyia increïble que et fan quan estàs davant de l'ordinador o quan estàs composant, quan estàs fent coses. S'agraeix moltíssim que vinguin i que te donin mimos, no? I sobretot també en aquests dies de confinament és especialment agraït tenir la companyia d'aquestes mascotes, perquè no sé en el vostre cas, però
hi ha moltíssima gent que està sola a casa i que els hi fan moltíssima companyia aquests animalons. Després, una altra cosa, ja parlant d'anècdotes, que al final us explicaré tantes que no sé si pensareu que a mi només em passen coses d'aquestes, però realment, no sé, són coses que he viscut. Fa uns anys, quan vaig presentar l'àlbum Kilòmetre 12, si no recordo malament, als pocs mesos de presentar-lo, em van entrevistar a Catalunya Ràdio, que ja us penjaré l'entrevista, no sé on la puc penjar, ja miraré a veure on us deixo l'enllaç perquè la pugueu escoltar. I em van preguntar el Kilòmetre 12 d'on venia. I ho vaig resumir bastant bé, perquè realment és una història una mica llarga, però sí que faré la versió en comptes d'extended, la breu. I tot ve de la tornada a casa mentre conduïa el meu cotxe i em perdia per falta de concentració, perquè sempre que estic conduint em dóna per cantar. I ho dic en sèrio, perquè realment és curiós, però també us puc explicar una altra anècdota per barraques, però barraques curioses d'aquest any, que abans del febrer, d'una persona que em va reconèixer i que em va dir que m'havia estat intentant cridar l'atenció mentre conduïa i que no vaig fer ni cas. Que em sap greu, però és que sempre estic cantant o estic composant o me venen idees, sempre que condueixo me venen melodies al cap. Total, que el que us estava explicant. Doncs que mentre tornava a casa, que estava conduint el meu cotxe, vaig notar que la palanca de canvi feia com algo estrany, feia com un moviment estrany que no notava que fos normal. Fins que vaig adonar-me que estava cada cop més fluix, fins al punt que quan vaig intentar reduir marxes va deixar de funcionar i em vaig quedar amb la palanca a la mà. Em vaig espantar moltíssim, però de tal manera que pensava, ai Déu meu, i ara què faig, ara què faig? Clar, van ser uns segons que vaig entrar com en pànic, perquè si ho situo en aquell moment com era l'escenari, era bàsicament una carretera ben estreta, ben fosca, que només passava un vehicle, que no passaven dos vehicles en el mateix, de diferent sentit, vull dir, i clar, va ser el perdre'm, doncs al desviar-me de carretera vaig acabar patant en aquesta que us dic. Així que, entre que no hi havia llum i entre que no tenia palanca de canvi, em vaig estressar tant que vaig dir, haig de frenar com sigui i parar-me en algun lloc. Em vaig parar de tal manera, en el marge que vaig veure que era una mica ample, almenys això semblava perquè no veia res, i quan vaig sortir del cotxe, que havia aconseguit aturar el cotxe, vaig veure que estava el cotxe quasi penjant d'un costat. O sigui, que no us explico la mala estona que vaig passar en aquell moment. Però no em pregunteu, crec que és una mica curiós, però no em pregunteu per què, quan em vaig girar vaig veure que just darrere del meu cotxe hi havia una senyal que posava Kilòmetre 12 i vaig pensar, això és una doble senyal, perquè realment que m'aturi just aquí i que hi hagi aquesta senyal, dic, haig de treure profit d'això. I d'aquesta manera tan simple o potser incoherent vaig decidir que posaria el meu àlbum Kilòmetre 12, perquè va ser un espant per mi, que potser és una tonteria, però jo li vaig donar molta importància i em vaig espantar molt, doncs d'aquest espant vaig intentar treure algú bo. I és una de les coses que sempre recordaré del meu àlbum, cada cop que dic el títol, perquè vaig pensar que una de dos, o m'agafo les coses amb més tranquil·litat, o bé, no sé, potser una altra persona també s'hagués posat com jo, no ho sé, com sou vosaltres. Però el cas que no em vull allargar més, perquè ja us vaig dir que intentaria resumir els vídeos una mica més, però sí que us vull desitjar un bon confinament, un bon cap de setmana, que estigueu positius, salut,